Bones. Bones, també. Com estàs? Què tal, Gerard? Com va, William? Com estàs? Molt bé. Avui hem vengut a Ses Roges, un lloc molt especial per jo. I venim a cuinar un peix que també era molt especial. Rafels. Què cuinarem avui amb aquest Rafels? Avui tornem a fer el soufflé clàssic adaptat al Rafel. Un soufflé en Rafels. Això ha de ser mel. Jo soy Gerard Tetar. Jo som William Tetar, el fill d'en Gerard. I duim Ses Roges des del 1974. El plato del mar que me gusta cocinar y comer es el soufflé de Rafael. Això, el plat de la mà que m'agrada cuinar és el gall Sant Pere i que m'agrada menjar serratjada amb escabetxa. Quins ingredients necessitem per fer aquest soufflé? Bueno, hoy vamos a empezar con el Rafael, filete de Rafael. Aquí tenemos la leche, la clara de huevo, los huevos, espinaca escafada. Y aquí tenemos para hacer la bechamel, la harina, mantequilla y para gratinar el queso rallado. Molt bé, eh? Ingredients, a part de Rafael, si només són un poc complicats de trobar, la resta és molt senzill, no? Els ingredients, perquè l'elaboració ja té un punt de complexa, eh? Un poc més complex. Per on començar, Willy? Perquè te toca tu, això és relleu generacional, no? En Gerard ja el tenim mig jubilat, no? O encara no? Jubilat en activa. Un jubilat en actiu. Sí. Val. I doi, Willy, en Gerard ja ha fet la seva feina, ara te toca tu. Perfecte. Molt bé. Anem a veure com per on començar. Començarem per la bechamel. Per la bechamel, vinga, idò. Podrem fondre la mantequilla. Mantequilleta. Que no mos pot faltar, no?, aquesta cuina francesa, no? No, nosaltres no en sabem sense això. Gerard, quant d'any fa que estem aquí a Ses Roges i que ara venim a llarg? He venido en 74, así que ya dentro dos meses voy a cumplir 53 años de cocinero. I l'estrella Michelin quan les van donar? Uy, esto parece que está muy lejos, pero es 78. 78, i després de 4 anys de ser aquí, i a més va ser la primera estrella Michelin de ser Balears, no? Eso. Yo primero extrañado porque casi no sabía lo que era. Ah, no? Y nadie me avisó. Ah, no? Va ser una cosa dit i fet. Vino por un proveedor, y el proveedor me dijo, me quería vender vino, y como yo era un estrellado Michelin, y qué pasa ahí, comercial. Ajá. Y me he enterado así, así que fíjate que ha cambiado las cosas, porque hoy ya se reunió y todo. Avui en dia hi ha molta festa, no? En aquell moment mejor, no hi havia tanta festa, no? No me ha pasado nada. Els periodistes gastronòmics, els amics vostres, en Andoni Sarriegi, sí, mos va dir que aquest soufflé havia estat un dels plats que en aquells moments pues, triomfava i que de qualsevol manera va ser un dels plats que possiblement va donar l'estrella Michelin, no? Puede ser que este plato en su tiempo influyó lo de la Michelin. No lo sé, porque no te lo dice. No Pero bueno, ya ha pasado. Exacte. Y me he tenido la estrella en este meu. Tiempo. Jo he seguit la bechamel, som els camarades de mantequilla. Bueno, Willy, nosaltres així tenim xerrera. Sí, bé, vosaltres triomfem de xerrera. Tenim xerrera. Ah? Afegirem la farina. Farina ja la tenim de dins. Ja tenim el que dèiem el cuiner ruix, no? Aquesta mescla de mantequilla i farina, no? Molt bé. I ara pues, passarem a afegir la llet. Llet. La posarem en dues tandes per evitar que ens faci grumos. Lleta de dins. Ah? I perquè vagi agafant consistència. Molt bé. Com podria la resta, també? Sí, tot pot jo. Vinga. Tota. Tota la podem posar allà. Perfecte. Fantàstic. Bueno, i si se tracta de fer una bechamel normal, no? Normal, eh? Després la deixem refredar i seguirem el procés. Ja estem a punt, Willy. Ara ja se sonarem. Un pot de sal, la prova, primer, i sal, no? Sal. Una bechamel ben fina, sense cap grum. Aquí se nota la professionalitat d'aquesta casa. Aquí sí que podeu trobar, això és una gran casa. Aquí són grans professionals, jo ho puc dir de primera mà. Passo una de les meves escoles, per tant, ben orgullós. El secreto por la bechamel es de no tirar toda la leche en mismo tiempo. A poc a poc, no? Poc a poc, sí, porque si no a veces... Y tener la harina bien fina. Bueno, idò, això, William, ja m'ho diràs com hem de continuar. Ara l'hem de poder refredar. Tens aquesta bol que tenim aquí. Sí.
Aquí ho tenim molt ben preparadet, eh? Deixem refredar i més tard hi afegirem el vermell d'ou. És a dir, aquesta beixamel d'ara m'haurà de refredar un poquet, no? Sí, perquè el vermell d'ou m'haurà de coure en el forn en el suflé, no abans. Val, no l'hem de coure antes de fitxar en el forn, important, no? Important. És curiós, els occitans en el Rafael els deien llarneus. I deien que els Rafaels, els llarneus, en aquell cas tenien el cap buit. I a la gent que tenia un pot de cap buit li deien no de ser llarneus, no? O sou llarneus. I a Santanyí, a la gent que això, que és un pot cap buit, les diuen Rafaels també. Sí. Curiós, no? De on venen les coses, no? A veces. Eh? A veces. Bueno, això ja ho tenim fred, no, Willy? Sí, incorporem el vermell d'ou. Perfecte, i farem un pot de lloc aquí, llevarem el que molt molesta. Llevar, I passam a ficar el vermell. Molt bé. Tenim aquí vermell d'ous, no? Si mateix n'hi ha un parell de vermell d'ous, no? Hi havia... Quatre. Clar, per això la temperatura ha d'haver baixat, per si no les couríem abans d'hora, no? La que dèieu abans. I ja el tornem a tenir també incorporat. Ja ho tenim. I hi és. Molt, idò, i continuem. Continuem, idò, continuarem muntant les clares. Sí. Bueno, ficarem les clares. Aquí és un quarto, de clara de huevo. Un quart de blanc d'ou. Un puntet de sal. I podem muntar. Podem muntar, però no massa fermats. Que quedin lleugers. Val, perfecte. Que siguin bons d'incorporar. Fantàstic, idò, a muntar blanc d'ou.